Queden 5 dies i en 5 dies podem canviar-ho tot. I el nostre vot pot canviar les polítiques per a generar polítiques per a la felicitat, per a que les polítiques faciliten la vida de les persones. I a vegades són xicotetes coses les que fan la vida més fàcil. Ara en campanya sentiran moltes promeses. Nosaltres des de Compromís no anem a prometre, però sí que ens anem a comprometre a dues coses fonamentalment: a dir-los sempre la veritat i a escoltar-los sempre, a tindre en compte la seva opinió. Aquestes dues coses són les que a mi m'hagués agradat haver sentit alguna volta algun polític, que me digueren la veritat i que contaren amb mi. Som conscients que són temps difícils, però també som conscients que els valencians i valencianes hem eixit de situacions pitjors, que tenim el potencial, que tenim el poder de canviar les coses, d'eixir endavant, de fer que la nostra vida millore, de fer que la vida dels nostres fills i filles siga millor que la nostra, i no al revés. Tenim el potencial, perquè som un poble treballador, som un poble gran, que sempre ha sigut orgullós de si mateixa, i ara alguns han avergonyit immerescudament. I em dirigisc a tot el món: haig votat el que haig votat en el passat, perquè ningú és responsable de lo que ha fet un govern saquejador. I per això omplim les urnes de somriures el dia 24, perquè omplint les urnes de somriures podrem tornar a somriure tots plegats. Moltíssimes gràcies. Bona nit. Gràcies, Mònica.